Avui som a la finca d'en Jaume Reixac, on es troben els vivers Premià. Aquí es produeix planta aromàtica i mediterrània i l'especialitat són les gramínies i vivaces en un gran nombre d'espècies i varietat. Hola Jaume, gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona i ensenyar-nos els vivers en els quals tu treballes. Benvingut. Si et sembla, podem fer una mica d'història. La història recent de Vivers Premià ens hem de remuntar a l'any 1991, que ara fa 34 anys. El teu pare, en Jaume Reixac, i tu també, doncs vau iniciar aquest projecte. En aquell moment eren 2 hectàrees de terra. Això ha anat creixent, després en parlarem. El vostre cas, Jaume, seria una mica com el cas de moltes famílies de pagesos històriques d'aquí de la nostra comarca del Maresme, que han anat evolucionant i han deixat el cultiu, el conreu del que serien les terres i han agafat el tema de les plantes, dels testos de les plantes, i han comercialitzat les plantes. El vostre cas seria una mica aquesta idea, no, Jaume? Sí, efectivament, Isa. A l'any 91 vam fer els primers pinitors a fer planta ornamental. Aquell cop va ser en Josep Cots, que treballava a Corma, que era director de la Coral, que ens va esperonar a que ens poséssim aquest mundillo. Prèviament veníem una mica com a la comarca fent horta, flotellada, i si tirem més enrere encara tenim eines de fer vi, o sigui, es feien vins d'aquests dolços, d'aquests que es feien bullir, vins de... Però estem parlant de moltes generacions, no? Imagino I tant. que heu continuat vosaltres, amb nous projectes, no? Com és el cas dels vivers. Exacte. Els meus avis, en Josep i la Montserrat, tenien la paradeta en el mercat, venien les verdures que collien aquí mateix, i prèviament, si tirem enrere, aquesta finca, que estava unida a lo que és el restaurant Can Martí, ve del 1700 i pico. Vull dir que per diferents branques, a vegades maternes o paternes, per això el cognom no és el mateix, però vull dir que es pot dir que estem aquí des del 1700 i poc. Déu-n'hi-do, estem parlant de molts anys, Actualment, jo deia que això ha crescut molt. Vosaltres vau començar, com dèiem, fa 34 anys, amb 2 hectàrees, ara ja gairebé teniu 4 hectàrees, i a més, ha anat creixent, teniu 14 treballadors, heu crescut, heu avançat moltíssim. Jo crec que la projecció de la vostra empresa ha estat important, no? Sí, ha costat molt, però estem contents. Fa poc temps va sortir l'oportunitat de comprar la finca que havia veïna tocant llintant amb la nostra, i ens vam tirar de cap. El nostre sector i molts altres, cada vegada la tendència és que t'has de fer més gran, t'has de mecanitzar, i per sobreviure, no pots ser petit. I ens hem tirat de cap. La veritat és que sí, que ho heu aconseguit. Comentàvem, Jaume, la producció que teniu vosaltres bàsicament és planta mediterrània i ho feu sota 2 marques. Per una banda tenim el Jardí Nostre, que són plantes per jardins sostenibles, i serien plantes amb test, com les gramínies, les vivaces, les suculentes. Això ho feu a través del Jardí Nostrum, com dèiem, i després també teniu una altra marca amb la que treballeu, que és Le Petit Jean, que se centra en plantes en alvèols per jardins verticals i sostres verds. Explica'ns una mica això, com ho heu organitzat i per què ho teniu muntat d'aquesta manera. En definitiva, a vegades són les mateixes plantes, només que són formats diferents. Per jardins verticals i sostres verds, moltes vegades hi ha poc gruix de terra i necessiten plantes que tinguin un pa de terra molt petitó. I llavors per això fem els alvèols. No deixa de ser una planteta mini, i després a Jardí Nostrum fem la planta acabada, més en test, i és el germà gran, però moltes vegades són les mateixes. Sí, seria més el sistema que no la planta en si, no? Sí. Seria la llauna Coca-Cola o l'ampolla de litro i mig, però seria la comparació una mica. Molt bé, explica'ns una mica, Jaume, com treballeu el procés, és a dir, com comenceu, com cultiveu, com van creixent les plantes, com ho comercialitzeu. Dèiem que tens 14 treballadors, o sigui, és una empresa,
I una mica, doncs, quina és la feina de cadascú? Com us organitzeu? El treball diari? Bueno, comencem des del minut zero, vol dir que fem els planters, fem esqueixos, fem llavor, tenim un hivernacle on fem la propagació, fem la nursery, que es diu, aquests babies, i bueno, arrelar trigues 4 a 6 setmanes i llavors aquest esqueix passa a un test. Vull dir, potser estem parlant d'un procés de 9 a 12 mesos. 9 o 12 mesos. Per tant, Vosaltres, des de que comenceu fins que la planta ja es comercialitza, poden arribar a passar 12 mesos. exacte. Per tant, heu de tenir una mica de paciència, no? És a dir, no és un resultat immediat. Exacte. I llavors, bueno, vosaltres suposo que es van distribuint les persones que fan cadascú la seva feina, m'imagino, amb el que deies, doncs, a l'hivernacle, no? Sí, a la part de planter, a la part de propagació, doncs hi ha 3-4 persones ja fixes i després per la planta acabada doncs ja tenim una quadrilla que la mateixa gent que prepara comandes també fa el manteniment, poda, vull dir que més o menys cadascú té una tasca ja assignada, tot i que hi ha tasques que som una mica polivalents, que hem de saber una mica de tot, però sí, a grans trets ja estem cadascú el seu. Molt bé. Parlaves, Jaume, el fet de créixer, que t'has de posar al dia, noves tecnologies, intentar, doncs, no, buscar... Aquí ara, per exemple, veiem el tema de les plaques solars, que això també és un tema que tu ja vas ser pioner, que jo diria, no, Jaume, una mica en aquest sentit. I després també això, de mecanitzar... Explica'ns una mica això, posar-te al dia, com ho heu aconseguit o com ho heu fet. Bueno, sempre hi ha hagut i sempre hi haurà maquinària, el que passa que a vegades has de sospesar una mica el cost que té amb que sigui rendible. Vull dir, a vegades no tens prou envergadura per tenir una màquina, llavors a vegades fas una mica coses semiautomàtiques i després quan ja agafes una mica més de volum doncs sempre ens hem tirat a mecanitzar, però encara tenim recorregut per mecanitzar-nos més. Una altra tasca que voldria tirar-m'hi de cap, però que encara no estic preparat, seria la recollida d'aigues pluvials, o sigui, tenim pou, tirem d'aigua de pou, però en aquests moments que ara ha plogut i sembla que hi ha aigua de sobres, però recollir les aigües s'ha de... No, també previsió pel dia. Per si de cas, perquè hi ha cicles i podria repetir-se, per tant, en els assumptes pendents em queda fer una bassa i recollir aigues perquè sempre és útil guardar-la. Parlàvem, Jaume, de 2 hectàrees, que ja és molt, que s'han convertit gairebé en 4. Això suposo que és planificació, que tens, doncs, propostes per tirar endavant i perquè això vagi creixent, perquè dèiem, ara quan estàvem visitant els vivers, doncs deies, bueno, aquí encara hi ha coses que no estan, no? Que tenim el terreny però que encara no hi estem treballant, no? Una mica, quin seria la teva idea o com penses que podria arribar a ser Vives Premià? Al comprar la finca veïna, doncs això ens ha permès... hem guanyat en qualitat i en quantitat. El proper pas seria, un cop tinguéssim aquesta roda, aquests engranatges de producció molt ben agafats, ens faltaria una mica sortir a vendre. Vull dir, fins ara no estic venent, m'estan comprant, per tant, si produïm millor, tenim més quantitat i ens projectem i ens coneixen més, doncs jo crec que el futur del viver està garantit. Parlem de futur, precisament. Jaume, hem parlat del passat, hem parlat de l'any 1700, que d'alguna manera els teus avantpassats van començar amb el tema del cultiu de la terra, parlàvem fins i tot de vi. I ara, doncs, la pregunta seria, evidentment tu tens molts projectes, com que ens estàs explicant ara mateix, però hi haurà una nova generació. Jo anava a dir la quarta, però pel que veig... És més de 4, sí. I els teus fills, en aquest cas, no? Tenen intenció de continuar? Bueno, tinc en Jan, que està força animat, m'està ajudant als matins, va a la universitat a la tarda, està fent administració d'empresa i, vaja, sempre ho dic amb la boca petita, però jo penso que sí, que hi haurà continuïtat, però, bueno, és jovenet, però, vaja, jo penso que sí. Perquè, com tu bé deies, segurament, si heu de vendre, doncs ha d'haver un departament comercial i ha d'haver algú que porti l'empresa, perquè ara fas tu mateix, no?
ets el que dirigeixes el que seria el... Sí, Exacte. exacte. Molt bé. Doncs això és el que comentàvem, una mica doncs, tot el que teniu aquí, totes aquestes noves propostes que jo crec que bé, d'alguna manera doncs, sí que el teniu ja definit, no? I una mica el que voldríeu fer. I si tens la continuïtat, doncs, com dèiem, amb el teu, en aquest cas amb un dels teus fills, doncs estaria prou bé. Perquè suposo que seria per vosaltres una satisfacció, no? Que una cosa que ha costat tants anys, que després de tantes generacions, doncs que continués dels vostres, no? Sí, bueno, moltes vegades em passo pels hivernacles i veig els passadissos i penso aquest passadís el vaig fer jo al 90-91 fent de manobra amb el meu pare, per tant, ser l'esforç que hem fet els dos, vull dir que hem pencat molt i m'agradaria que sí que aquest esforç continués. Vull dir que és un negoci maco, vull dir, estem en un entorn privilegiat i vaja, sí, em faria molta il·lusió continuar. El teu pare encara no s'ha desvinculat, eh? El teu pare encara està aquí. Bueno, de fet, hem vist fa una estona. Sí, ell sempre té alguna cosa per remenar. Bueno, a ell li agrada estar aquí, vigilar. És de la vella guàrdia. Tal. No, i és la seva passió, també és la seva vida. Molt bé, Jaume, doncs avui hem conegut Vives Premià, una empresa de Premià de Dalt, que bé, que es dedica doncs amb tema de plantes, una mica el que era abans la pagesia, perquè ara de pagesos, sincerament, ja no en queden gaires. És una mica el que comentàvem quan hem començat l'entrevista, no? Que els que venien del món de la pagesia doncs ho han reconduït i s'han dedicat a la planta. Tu parlaves de Corma, també. No, Jaume, que vosaltres vau estar a la cooperativa. Sí, vam ser socis fa uns anys, però després vam prendre aquest rumb en solitari i bueno, tenim col·laboracions, seguim col·laborant amb Corma, però tenim el nostre propi rumb. Molt bé, Jaume, doncs desitgem que continueu així, que el negoci doncs, segueixi expandint-se i que tingui aquesta continuïtat que tant us agradaria a la família Reixac, no? Que continués. Fins aviat i gràcies. Gràcies a vosaltres.